Tu també tens la sensació que ens bombardegen perquè consumim sense parar? Avui sortim al carrer per preguntar a la gent si saben què hi ha darrere d'aquestes compres. Comencem! I comprem per tota la família, filles, marit... Jo compro normalment per fer coses o més regals, puro consumismo. Fills, filles, nets, netes, nòvios, nòvies... Soc més de fer coses a mà. És com comprar una bufanda al Bershka, toma, bum. Només són coses necessàries i llavors, això sí, fan la carta als Reis de rigor, llavors els pares ens encarreguem de fer-la arribar als Reis d'Orient. També coses fetes a mà. No sé si és de catalana o de què, però es con mucho amor. Creo que muchas, la mayoría creo. 70. Molt bé! Sí! Això és molt, 62 milions de tones, perquè sí. Sí. Si compren un mòbil al cap de 2 anys el canvien perquè ja no sé què li passa. Perquè ha sortit el nou iPhone. I clar. Però funciona igual. 62. 62. Madre. 62? David, tío, ya había pensado en esa. L'agafo? O si no, del Tio, Reina és que el Maga. tio és molt icònic, la veritat.